Aquesta primera xerrada ha representat el principi d'una sèrie de xerrades col·loqui que el que pretenen és apropar el funcionament de Compromís Maestrat-Port i la ideologia de la coalició a tota la població, sobretot en aquelles localitats on no tenim col·lectius establerts o no tenim persones afiliades, per a poder recollir totes les seues inquietuds i totes les seues necessitats i poder treballar des de la comarca en esta línia. La xerrada de dissabte de Morella va ser tot un èxit, ja que Morella és una localitat on la situació per arribar a gent simpatitzant és força complicada per la situació d'un govern del PSOE des de fa molts anys i d'un poder de Ximo Puig dins de la localitat i dins del País Valencià inclús molt fort. Però, tot i això, vam acabar amb molta alegria i vam tindre una afluència de persones interessades en el tema, interessades en saber què fa i què diem des de Compromís i amb moltes ganes de debatre, de comentar, de preguntar i de conèixer més el funcionament intern tant de la coalició com de la comarcal, cosa que a nosaltres ens agrada molt i cosa que ens fa seguir endavant, seguir planificant altres xerrades amb les que poder-nos apropar a altres localitats i a altres poblacions per a poder tenir aquesta mateixa dinàmica, una dinàmica de fer política de baix cap a dalt i una dinàmica d'apropar el nostre partit a la població, ja que ningú partit té sentit sense la ciutadania.